Queden de més 30 hores perquè el Mallorca jugui el partit d'anada de la final pel playoff d'ascens a primera divisió A. Avui els vermells han fet el darrer entrenament aquí a Mallorca abans de partir a La Corunya, avui hora baixa. Per tercer dia consecutiu, l'equip s'ha exercitat sense cap tipus de distracció, a porta tancada, des de bon començament. Vicente Moreno, per tant, n'ha repetit la fórmula que tan bon resultat va donar a la passada eliminatòria contra l'Albacete. Aquestes imatges que veus corresponen a les que ha facilitades el propi club. En acabar la sessió preparatòria, el tècnic de Massanassa ha comparegut en roda de premsa. Aquestes són les sensacions de l'entrenador vermell, de l'entrenador que vol tornar al Mallorca a primera divisió. Cuando termine el partido del domingo, ya no digo el de mañana, que igual también, pero sobre todo el del domingo, porque son dos partidos en principio. Es que nos podemos ir de un extremo al otro. Y no nos vale esto de... Bueno, está muy bien, sí. La realidad es que se ha hecho una gran temporada, pero cuando termine el partido, si no conseguimos lo que buscamos, nos sentiremos unos desgraciados.